Que portes un entrepà de truita, Ruth. Sí? Que bé, que bona. Hola, Marc, quina truita, eh? Pues clar que sí, perquè el pernil és molt bo, oi que sí? El meu pendó se m'ha trencat. Sabia què menges? Fruita? Molt bé, Marina. Però si porta un collaret de fuet, el Jan! Sí, és de menjar un fuet i m'has menjat. Que bo! Oi, quines princeses, totes roses! Oi, que bo! Què mengeu? Coca de llardons. Oh, coca de llardons! Que bona! Jo després aniré a comprar una, Clara, de coca per mi. Mira el Marc, amb la truita aquí de patata. Que bo, Marc! Que és bo? Sí? Bé, guapa, què menges? Què és? A veure? Que és un entrepà de truita? Té vergonya, la Bet. Júlia, què és? Un entrepà de truita? Que bo. I Pere? Mira, mira la càmera. Pere, si quasi ja has menjat tot. Molt bé. Què menges, Aran? Què és? Mira la professora. Què és? Que bo!